te llevaba al despacho y ahí empezaba. Sí, claro. Tenía un pestillo, cerraba y pasaba lo que pasaba. Aquello que se te va a la cabeza y ese día pues iba con la intención de matarlo. La família ve aquí, no? I pel que tenim entès, la gent que està aquí crida el Benítez en un despatx, no? I allà el Benítez confessa. No, és així. De confessar és una paraula molt forta. El que fa és reconèixer que ha passat alguna cosa. I estic anant cap a Terrades, població del Benítez. Estem parlant de masturbacions, estem parlant de fel·lacions, estem parlant de penetracions, estem parlant, en el fons, de violacions de nens que tenen edats entre 6 i 14 anys durant 40 anys consecutius en tres col·legis. Això és crimen en sèrie, no? Sí. Hola. Sí, hola. Joaquín? Sí, dime, dime. Quan tu diguis com és. Sí, espera, encara no.